La consellera d'Ensenyament Irene Rigau i l'alcalde Carla Ruiz han participat en la inauguració oficial de l'escola en Xaneta. Acompanyats per altres representants de l'Ajuntament, han visitat diferents aules per conèixer de primera mà el seu funcionament. El centre, que va estrenar instal·lacions al curs passat, compta amb dispositius intel·ligents i sistemes energètics de darrera generació que fan que sigui la primera Smart School de la ciutat. Una visita com aquesta el que fa és incrementar la confiança en l'educació. Per part del govern de Catalunya, en aquests moments difícils pel país, veure com el dia a dia, gràcies al treball dels professors, la complicitat de les famílies i el suport dels ajuntaments, el projecte educatiu, tant personal com col·lectiu, es va enfortint, doncs és un gran goig. Durant la visita, l'alcalde ha destacat les particularitats d'aquesta escola. És un símbol, és pionera en matèria d'energètica, la, matèria la forma de construir-la també, és una escola que incorpora totes les noves tecnologies i per tant és en aquest sentit un model d'equipament i el tipus d'escola que ens agradaria tindre a, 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 a tot el municipi. I per altra part també és una escola que és singular pel seu projecte, és plurilingüista, aprenen amb, amb, amb tres idiomes les diferents assignatures, hi ha la convivència amb l'institut. Els nens i nenes de l'Smart School han tancat l'acte amb una demostració de música i dansa.